una marca de snacks que fabriquen persones en risc d'exclusió social. Crea més llocs de treball per persones en risc d'exclusió si tenim molta oferta. Hem de donar feina a moltes persones en risc d'exclusió social, però alhora ens passa que el producte Robin Hood encara falta que es conegui al consumidor final perquè la gent sigui conscient de que consumir productes d'impacte social ajudarà a millorar el món. La diferència de preu és per diversos motius. Un, perquè encara la producció nostra és relativament petita, quan no hi ha unes economies d'escala com tenen grans multinacionals. Dos, perquè el producte el fan persones en risc d'exclusió social i en algun punt podríem afegir alguna màquina i no l'afegim perquè volem mà d'obra. I tres, perquè els nostres packagings evitem el plàstic i el cost de no tindre plàstic, tenim una bossa interior dintre del packaging i és una cel·lulosa biodegradable i això fa que encareixi una miqueta el preu.